visca la Festa Major, tothom que la fa possible. Visca Gràcia, visca Barcelona, visca Catalunya i alegria, alegria, que és Festa Major! D'aquesta manera, donar la benvinguda a la Festa Major de Gràcia al pregoner d'enguany, Ricard Estruc. Amb un pregó novel·lat, Estruc ha fet un repàs per la història dels últims 60 anys. L'expresident de la Fundació Festa Major ha volgut il·lustrar amb música i sons la gràcia d'ahir d'avui. Festa Major, que jo guardava en un calaixet de la memòria, ja no era possible. Els temps havien canviat, les costums, les músiques i fins i tot els comportaments cívics i socials. Amb una plaça plena i un text emotiu ple de vivències, el pregó ha recordat la importància dels guarnits i el voluntariat com a eixos de la festa. Una festa que en el seu mandat s'ha fet més diurna i de qualitat. És veritat que amb el tema de la nit no ens en sortim, vull dir, encara està excessivament potenciat, no? El que sí que és evident, i d'això n'estic orgullós, és que la Festa Major de matí i de tarda és una realitat i aquí sí que no hi ha marxa enrere. Nervis i emoció en un dels pregons més llargs de la Festa Gracienca. Explicaré vivències meves, de quan era petit, passant per esdeveniments importants, no solament a nivell de Gràcia, sinó a nivell de ciutat, que m'han afectat positivament, i arribaré a parlar una mica de la situació actual de la Festa Major i de la situació actual de la vila. El so dels trabucaires ha donat l'inici de 7 dies de festa. Com diu la cançó de Sabor de Gràcia, el 15 d'agost, Gràcia està de gresca.